tenir mòbils? Pues, perquè així podrem trucar a la gent que viu molt lluny o la que viu cerquita. I així, si invitem algú que està molt lluny a dinar a una altra casa d'un altre senyor, agafa el cotxe i se'n va. I així és més bé per no anar-li a buscar en cotxe, perquè si és molt lluny no podria arribar a cada dia el cotxe sense gasolina. I per això van inventar el mòbil. Molt bé, un aplaudiment.